Bona tarda a tothom. Estem especialment contents de fer aquest acte de la presentació del Jo Vull, aquest llibre de poesia de Vicenç Altalló, amb un referent plàstic claríssim, en Tom Carr, l'escultor Tom Carr, que també tenim aquí amb nosaltres, perquè la nostra secció, la secció d'Arts i Lletres de la Fundació, té un interès molt gran en aquesta relació tan especial i tan interessant que hi ha entre art i lletres, no? Entre literatura i art, no? Sigui pintura, sigui escultura, sigui qualsevol de les arts. Per tant, aquest llibre, presentar-lo, ja com us deia abans, ens fa especialment contents. Vicenç Altalló, com molt bé sabeu, és un poeta, és assagista, és crític d'art, fins i tot, puntualment ha fet actor, no? Amb Albert Serra, a la pel·lícula que, si no recordo malament, Història de la meva mort. Exacte. Història de la meva mort. Sobre la mort de Lluís XIV, exacte. No, no. Any la mort, però el títol és Història de la meva mort. Sí, sí, sí. Però Casa Nova va fer. Exacte. Ara veig una pel·lícula. Això que us has explicat, eh? Ja veieu, aquest caràcter polifacètic del Vicenç. No? També és editor, és articulista d'opinió, agitador cultural, traficant idees, com ell es qualifica, no? Però és autor, cal remarcar-ho, d'una obra literària i artística molt extensa, molt interdisciplinària, que comprèn tant llibres de poesia com també d'investigació cultural i la sèrie, anomenada així Tràfic d'Idees, que és una part molt important de la seva obra. Però voldria fer una remarca especial a una de les activitats artístiques del Vicenç, que és aquesta sèrie d'exposicions humanístiques i científiques, i a més el fet d'haver creat i dirigit una sèrie de revistes d'art i lletres, com Tarot de 15, especialment voldria referir-me a Èxema. Recordareu que el 2002 es va fer aquesta exposició al Museu d'Art de Sabadell, i la veritat és que és important el llegat que ens deixa aquesta revista, el llegat artístic, el llegat literari que hi ha en aquesta revista, no? I en tantes que ha fet el Vicenç, no? També ha dirigit el Centre Cartu, Cultura, Recerca, Tecnologia Universals i Art Santa Mònica, i actualment és el president de la Fundació Joan Brossa. Bé, parlem però una mica de la seva relació més estrictament amb la poesia, no? I llavors el que sí que us voldria dir és que el Vicenç ha fet també tota una sèrie d'activitats relacionades amb la poesia catalana que són importants de remarcar. Una d'elles és l'antologia de poesia catalana. Aquesta antologia que teniu aquí, 68-18, mig segle de poesia catalana, del maig del 68 al 2018, que va fer conjuntament amb Sala Vall d'Aura, és una molt interessant antologia de la poesia catalana més diguem, actual, i que val molt la pena de tenir present al costat d'altres antologies que han anat sortint, però aquesta, diguem-ne, té com una voluntat especial, com hi remarca, de mig segle, tres temes: revolta, normalitat i insurgència. Són com tres períodes que hi estableix la poesia catalana, no? Tres moments especials de la poesia catalana. La relació amb la poesia també l'ha conreat en aquest altre llibre, que és especialment interessant i bonic, a més, de llegir i de mirar, que és Miró i els poetes catalans, on es pot resseguir una mica la relació aquesta tan especial que va tenir Miró, Joan Miró, amb tota una sèrie de poetes catalans, especialment amb Joan Brossa i amb J.B. Foix, no? Que són dos dels poetes que van tenir una relació molt directa amb Joan Miró. És un llibre interessantíssim, que us recomano. A més, ha sortit en aquesta edició, abans havia sortit com a llibre d'artista, no? És un format gran i molt car, i ara està més a l'abast, i la veritat és una lectura fascinant, perquè ens aproxima a Miró, ens aproxima als poetes que d'alguna manera el van influir, i ja us dic, és un llibre que val la pena de tenir. I recentment, abans del llibre de poesia, també ha publicat aquest llibre, Tardes de diumenge, Converses, postals i proclames en el recet global,
que de fet és una mica un llibre amb una certa intencionalitat de conversa filosòfica amb artistes, amb gent sobretot del món de l'art, però també de la literatura, i que la veritat és també molt, molt interessant. Jo crec que és un d'aquests llibres que van ser una mica producte de la pandèmia, no? Perquè en aquella situació de tancament, doncs, com a mínim, es va poder, diguem-ne, d'una manera o altra, trobar amb gent interessant i, d'alguna forma, doncs, donar una sensació de vida, de moviment, d'activitat, no? En aquell moment tan dramàtic que vam viure tots. I bé, i arribem finalment a aquest llibre que avui presentem, El jo ull. És un llibre que voldria remarcar una sèrie de coses que sembla que val la pena, que són interessants. Per començar, diria que El jo ull, com ha remarcat Marc Arnal en el pròleg, diu, és un llibre de poemes que culmina els més de 20 anys de col·laboració entre dos artistes, l'un que de l'ombra en fa imatge i l'altre que de la imatge en fa vers, Tom Carr i Vicenç Altalló. I també diu Marc Arnal, diu, és la manera en què Altalló pot expressar millor el que percep de l'obra d'aquest escultor, l'únic artista a qui li dedica un llibre sencer de poemes. Bé, doncs dono la paraula ara al Patxi perquè ens parli també de Tom Carr, de l'escultor Tom Carr. Bé, trataré de ser breu. Tot i que el nom ens pot despistar, en Tom Carr va néixer a Tarragona i a més resulta que té el seu estudi al barri de Can Feu, escassament uns 15 minuts d'aquí caminant. Per tant, doncs, forma part d'aquesta colla de bons artistes, però sobretot ocults, que tenim a Sabadell. És professor a la Universitat Internacional de Catalunya i porta dues dècades donant classes a l'Escola Massana. A part, també ha impartit cursos a l'School of Visual Arts de Nova York i al Centro Galego de Arte Contemporánea Santiago de Compostela. Com sabeu, la llum és un dels punts claus en la seva obra, així com el món de les formes, amb els espirals i els cercles, que ens poden remetre a conceptes com el temps, l'espai o bé el moviment. En tot cas, crec que la seva obra ja l'abordarem ara amb les poesies del seu bon amic Vicenç Altalló. La seva primera exposició en solitari tingué lloc l'any 1981 a l'enyorat Espai 10 de la Fundació Joan Miró. Com que estem a Sabadell, convé destacar l'exposició que sota el nom del Jardí Imperfecte va presentar l'any 2007 a la desapareguda Aliança Francesa. I convé fer esment també de les seves exposicions a les universitats de Belmont i de Webster, als Estats Units, o bé a la Galeria Verena Hoffer de Basilea. La seva darrera exposició ha tingut lloc al Museu Florencio de la Fuente, a Requena, i aquest mes de febrer s'ha pogut veure la instal·lació Melancolia 4 al Festival of Llum que fan a Barcelona. En tot cas, sí que m'agradaria destacar l'obra Sol, que aquest passat octubre va realitzar amb el seu equip, el TC de Teamwork, al Jardí del Museu d'Art de Cerdanyola, que també ens acompanya la Fina Duran. Va ser un encàrrec de l'Associació dels Amics del Museu, de fet és per això que ens hem començat a conèixer, i crec que diu molt d'ell i del seu equip al presentar aquest projecte, no? On s'hi ha volcat de ple, tot i segurament els pocs mitjans amb els que has comptat. Per tant, doncs, jo crec que també et vull agrair una altra vegada l'haver transformat una paret del tot anodina en un petit corriol de música i de vidres de colors on hi juguen i dialoguen els raigs de sol i fan més amena la monotonia grisa a la qual tots estem massa acostumats. Per tant, moltes gràcies i ja comencem l'acte. Moltíssimes gràcies. Ara que feies una mica de repàs a exposicions, no seguiré solament amb una. Vaig exposar en un espai que es deia Espai 84, no sé si recordeu, en l'any 83, i jo pensava, això serà bé ràpid. I sí, sí, 85, 86, ja era un espai que tenia un nom anterior. Doncs el que vaig exposar, ara no la va comprar fa
pocs anys al Museu Reina Sofia. O sigui que ell va exposar aquí per primera vegada, que era la natura morta, que són unes projeccions sobre uns objectes. Bé, res més. Bé, aquest diàleg i col·laboració que hem tingut amb Vicenç, que ha sigut riquíssim, i vol comentar una mica més, però jo l'he demanat qui és, i a part, molt bon amic, si l'interessés fer algun text per un projecte meu, o un llibre, o un catàleg, o el que sigui, i sempre has inclinat a dir, ve de gust fer una poesia, o un conjunt de poesies, obra poètica. I llavors hem parlat molt més sovint, potser, que amb un que fa un text, simplement, no? Perquè tu havies de ser un creador en una altra disciplina, no? De la paraula, d'una altra visió per a la teva, no? I llavors havia un diàleg molt ric, i aquí hi ha un llibre que vaig demanar textos a diverses persones, i ell va comentar aquesta obra d'aquí i la va fer en forma de poesia. I a partir d'ahir, aquesta és la primera, i a partir d'allà, doncs, estem al número 24. I posteriori, aquí hi havia un projecte que el tenim exposat aquí, que està molt bé aquest espai per exposar coses. I és un plegable d'aquest tipus que té, que és en aquest cas el Aqua i Tempus, en l'altre és el Poc i el Tempus. Això va ser un projecte del Museu d'Art Modern de Tarragona, i l'altre, el seu primer llibre digital a la ciutat de Graz, Àustria, per la Galeria CC al centre de la ciutat. I bé, aquí també hi tenim uns números que surten aquí a les poesies, que té una configuració que també vaig proposar que estigués en un ordre i després determinat, d'acord amb l'expressió del mateix nombre. I llavors, per això tenen a vegades uns girs que donen tota la volta, que has de girar la publicació uns quants vegades, i afortunadament ara amb aquesta nova publicació es pot llegir com tots els altres. No s'ha de girar i fer contorsions amb el coll. I bé, ara Vicenç faria, si vols fer algun comentari, i lectura, i aquí a la dreta està la meva germana, que està a Nyack, a Nova York, a pocs carrers del mateix lloc on va néixer l'Edward Hopper, i va viure, i també a Manhattan, però va estar a Nyack, que està en el Rio Hudson, i ella molt amablement també ens acompanya, i a continuació de cada part dels tres grups, ella farà una lectura que sona molt bé, en anglès. Vicenç. Bé, gràcies per acompanyar-nos, no? Una presentació és una manera d'invitar la gent a fer una lectura amb el llibre a les mans, amb un temps molt tranquil, i ara aquí el que fem és posar en disposició en fi, donem un marc i unes orientacions que ajuden senzillament a la lectura, i conviden a un estat emocional. En tot cas, de bona entrada dir que aquest llibre, com tots els llibres, pot arribar a ser una excepció quan un autor procura que cada llibre sigui una investigació i un món nou. Ja no solament amb els gèneres que es practiquen, com tu mateix has molt ben exposat, sinó fins i tot en el propi camp de la poesia. I les coses s'esdevenen moltes vegades no pas perquè hi hagi un propòsit inicial, sinó que, en fi, la vida facilita
que un seguit de contactes, d'accidents, d'arbitrarietats, acaben constituint alguna cosa que físicament adquireix un sentit realment excepcional. Jo crec que és el que passa en aquest cas, en el que dues persones d'una mateixa generació i amb uns principis estètics i de preocupacions diferents i variables es poden arribar a trobar. En el nostre cas esdevé que, havent estat sempre molt proper en el món de les arts visuals i havent fet molta companyia com a germà en paral·lel a la fabricació d'una cultura visual, objectual i conceptual, es donava el cas que en el Tom, a diferència de la majoria dels companys de la generació, la seva obra, ella mateixa, t'ofereix un repte molt diferent dels altres. Per què? Doncs perquè quan el Pere Jaume o el Frederic Amat, per posar un exemple, demanaven un text per un catàleg, era molt fàcil d'anar a parar el que podríem dir-ne l'assaig, no? Un intent d'aproximació a una obra, un seguit d'elements més o menys descriptius, altres de caràcter poètic, altres de caràcter contextual, però en el cas del Tom, com que ell mateix propicia una obra d'investigació pura i que jura al voltant d'una de les formes de coneixement més hermètiques i velles que es donen en el camp d'aquells que, no, especulen al voltant de la matemàtica i al voltant de la física, doncs és molt evident que el resultat del llibre aquest, a diferència dels altres, no podia ser mai descriptiu ni evocatiu, sinó que havia de ser un pronunciament, diguem-ne, de 29 al costat d'allò que ell proposa. Això fa que aquest llibre realment sigui, al meu entendre, estrany dintre del conjunt de la meva obra i fins i tot diria que molt excepcional en el marc de la poesia catalana en general i en bona part de la poesia europea. Perquè sempre s'ha dit que la poesia, no, és una mena de correlat objectiu d'alguna cosa que és emotiu de l'estat emocional a través del llenguatge. No? I la majoria dels autors, poetes, no, per arribar aquí, fan servir el que en diem l'ús de la pròpia experiència, no? Com una experiència que és universal però que al capdavall és individual. En el cas aquest no hi ha res, podríem dir-ne, de l'experiència pròpia, no? Del Tom ni de mi mateix, sinó que d'allò que es parla és d'un seguit de provatures i investigacions de caràcter formal i, com abans he comentat, que tenen que veure, és clar, amb com la natura ella mateixa representa i com l'art prova d'inventar aquesta pròpia natura. I es fa bàsicament a través, deia, dels nombres i a través de la física. I aquest, diguem-ne, vindria a ser el resultat d'aquest llibre. Cada vegada que el Tom, per tant, al llarg d'aquests 20 anys, m'ha demanat que ens féssim companyia en una aventura literària i artística, tal com és propi en la relació entre arts i lletres a l'esperit d'avantguarda, som dos que ens trobem, que creem uns objectes que són compartits però que són clarament diferenciats. I per tant els poemes es fan companyia en l'obra d'art, igual que l'obra d'art fan companyia, però cap dels dos il·lustra ni explica l'altre. Per tant, tenen alguna cosa a veure amb la investigació i amb la creació. És per això que dintre de l'Ignis et Tempus, Sacuet Tempus et Lux, amb el Tom vaig haver de procurar de comprendre algunes coses que ell coneix tant en el camp del simbol com en el camp hermètic a través del món dels nombres. I els poemes, per tant, venen a explicar aquesta línia contínua que, escrit en prosa, deia que no he vist ningú estudiar tant l'alfabet
dels nombres com la il·lusió de Carr per explorar els valors afegits al simbòlic i al científic per a una recerca que és estrictament especial. És llavors quan l'aparença de les formes ens mostra quant de savi és l'exploració intel·lectual, aquella que tendeix a fer desaparèixer els valors afegits per mostrar una experiència que sigui pura i que sigui elevada. El saber posa llavors tot el saber en la invisibilitat del saber, afegeix tot despullant per tal que tot sigui de nou, en aquest cas el més en el menys. Jo crec que aquí es veu, es manifesta d'una manera, diguem, programàtica el Tom procura. I continua dient, diu Carr, en prosa, diu Carr, reprèn una tradició perduda. Després de l'anàlisi de les formes, la forma. De l'estudi dels tons dels colors, el color. Del coneixement dels significats, el significant. De l'exercici de les combinatòries, el nombre. De l'aprenentatge de les regles, el grau zero. De l'abstracció, la manualitat. Del concepte, la matèria. D'això tracta l'obra de Tom Carr, de redefinir el saber en la construcció del signe i equilibrar-lo a l'espai. Passar del ple a un buit, no? Ple de gairebé no res. I amb tot això, dir que hi ha una posició d'humilitat, perquè el savi fa de l'artista aquell que renuncia a tot allò que és acceptat, que és estable i permanent, i ho reescriu de ben nou. Posa el coneixement en estat de risc. Confia que en reescriure els primers passos de la cultura, la perfecció de la forma allunya els nombres d'una relació que és massa pràctica, comptable i mecanicista. I a partir d'aquí faig un seguit de preguntes que tenen que veure amb el que podríem dir-ne la filosofia de la ciència, de demanar-nos com és possible que hi hagi tanta perfecció, com és possible que fins i tot la perfecció pugui arribar a ser una fatalitat. Perquè l'art pot arribar a ser un temps afegit en el temps, perquè en fet la seva obra és plena d'espai i és plena de temps, de demanar-nos si és possible de posar trets als nombres, en la seva abstracció, quina és la il·lusió que expressen els nombres, de demanar-nos si els nombres estan inscrits en la cultura, si procedeixen de la natura o bé és una invenció humana. Per tant, ja ho veieu, amb aquest territori així de bona entrada, de caràcter bàsicament especulatiu, que aquí no estem parlant, diguem-ne, d'alguna cosa que és comú a les circumstàncies de la fatalitat diurna i de la convivència entre els humans, sinó una forma d'intentar capir, no? I comprendre què és el coneixement i com el coneixement es pot manifestar per unes formes que estan inscrites a dins de la natura però que formen part de la investigació, en aquest cas, de l'artista. I podria dir alguna cosa i després entrarem en lectura. Tu mateix, entre la lectura, o vols llegir ara, Maria Elena? Quin poema vols llegir? Quin poema llegeixes? Vuit. Però abans volia dir bona tarda a tothom i que és un plaer estar amb vosaltres aquest vespre. I també volia donar-vos un extra, que és la nota del traductor. Que a vegades, quan hi ha una traducció, hi ha la nota del traductor. I aquest llibre no té, però vosaltres avui tindreu una petita nota. Ja s'ha dit que aquests poemes resulten del diàleg al llarg del temps entre el poeta i l'escultor. Hi ha més, hi ha la investigació, com ha dit ara Vicenç, però hi ha encara més. I és que es parla de substàncies elementals, aigua, foc. Es parla d'espais cardinals, a baix, a dalt, a dins, a fora,
es parla d'espais liminars, es parla de nombres, molt, molt es parla de nombres. I com diu la inigualable Felicia Fuster, nombres cabalístics. Es parla de déus, es parla del món natural, i es parla amb cadència i repetició. I per tant, a mi, com a traductora, com a espectadora d'art, com a lectora, jo penso que això és un sortilegi. I ja s'acaba la ruta. Molt ben explicat. 8. And is given other names despite being the only one, but not alone. There is no number without shadow, nor a double without zest. Without a third, two neither come together nor apart. Art expands outward in all directions and nevertheless lives inside a cube. The center moves from the center in order to be one more and center. The quintessence of love, fire and water construct the number. Art groans when the number from the earth rises to the sky. There will be no art without enclosing the number within the infinite. Y es clar, quan el vi se joga, és el infinit. Fantàstic. La Maria Elena. Gràcies per acompanyar-nos des de latituds tan diverses. Ja veieu que sense el numèric això no seria possible. Ell ha fet una cosa molt interessant que ha sigut introduir, que abans no ho he comentat, no? Jo deia que la cultura poètica pot arribar a afegir elements en el sensible. Ella, i seguir una tradició inscrita i no visible a dins de la natura. M'ha agradat molt que hagi fet servir la paraula cabalística, perquè està parlant d'alguna manera d'un coneixement que és universal però que és secret, senzillament perquè no cal que el practiqui, entre altres perquè la llengua mateixa que ho explicita és una llengua que ella mateixa, com els nombres, ha de poder tenir una traducció que no és necessàriament ni empírica, ni mecanicista, ni funcional. No? Aquests dies estava comentant allà amb uns joves que, com que érem en una circumstància d'un rodatge i hi havia gent de països molt diferents, els feia l'observació que el director de la pel·lícula volia moure les càmeres en forma de buit, i havia dibuixat el dibuix de l'univers amb el plató perquè les càmeres agafessin aquest ritme. I jo vaig aprofitar la benentesa per explicar-los amb ells que l'infinit no és res més que la negació del nombre 8. I veureu, per exemple, que en català, no, la nit, com sabeu, és una nit fosca, i dins d'obscuritat nosaltres hi veiem, entre altres coses veiem el que no veiem de dins nosaltres mateixos, no? O entrem a dins de nosaltres mateixos per veure allò que no veiem. I la nit, com deia, és la negació del nombre 8. Per exemple, si us fixeu en català, dius nit, és a dir, no, 8. O en italià, no? Dius notte, i estàs dient no, otto. I en castellà dius no, ocho, no? Noche. I en francès dius nuit, no, non, huit. I així, si vas sortint de les llengües no només llatines, sinó que te'n vas, no sé, en l'anglès, o te'n vas en l'alemany, o te'n vas en el suec, etc. Podeu anar fent l'exercici a partir de les diverses llengües que hi ha aquí, veureu que sempre funciona el maig, no? El maig, etc. Per tant, és una deixa de ser ja no dic curiós, sinó meravellós que en totes les llengües hi hagi en comú aquest sentit sobre el nombre 8 girat com a univers. No? I això ens parla, Maria Elena ens parla dels arquetips del llenguatge.
i com d'alguna manera la llengua pot arribar a ser no només portadora d'elements comunicacionals d'una tradició i nous per l'experimentació, sinó que fins i tot dues paraules, l'una al costat de l'altra, poden, com explica la, doncs, el món quàntic, no? Poden arribar una substància a passar d'una forma a una altra forma i editar amb una altra forma. No? Això els clàssics ho explicaven amb figures retòriques, no? Per parlar, per exemple, cas de la metamorfosi, i que la donaven com a real, però que en canvi a dins de la natura, natura hi entra i depèn de la civilització, és assumit o no assumit en el seu caràcter simbòlic. No? Per tant, això el que dius és molt interessant. I faig la lectura del poema número 8, que diu així, diu, i rep altres noms, malgrat que sigui únic, però no sol. No hi ha nombre sense ombra, ni doble sense 16. Sense un tercer, dos no s'uneixen ni desuneixen. S'expandeix l'arc als quatre vents i tanmateix viu l'arc dins un cub. El centre es desplaça del centre per ser més i ser centre. En la quinta essència de l'amor, foc i aigua construeixen el nombre. Gemega l'arc quan el nombre de la terra s'eleva al cel. No hi haurà art sense tancar el nombre dins l'infinit. Bé, només cal que us digui que cadascuna d'aquestes tautologies són una invitació a pensar i que per un poeta no són fets d'afirmació sinó fets d'experimentació en el llenguatge. Jo aquí, per dir-ho, no tinc res que dir ni res que fugir, sinó tot allò que el propi llenguatge ens permet d'investigar. I qualsevol d'aquests fragments ens convida a traslladar empíricament la seva pròpia formulació, sense tenir necessitat d'entrar a l'espai moral. Però clar, si tu dius, si sense un tercer, dos no s'uneixen ni desuneixen, us ho deixo a vosaltres. Però clar, el camp d'interpel·lació i d'invitació és molt, té molta riquesa de per si. Per tant, això no es deu tant en el poeta com es deu en el llenguatge. De quina manera, doncs, he treballat aquest llibre? Fer el mateix que l'escultor fa. Posem per cas, agafo el número 6 i us en posaré un exemple ben senzill. Diu, l'atzar retalla l'expansió, poleix l'ordre i dona forma al caos. La fletxa del temps pinta l'eternitat. L'expansió trosseja l'ordre, potencia el caos i comunica el temps. L'eternitat encén l'atzar. L'ordre inclina el temps cap a l'eternitat. El caos enrere l'atzar cap a l'expansió. El caos lloa l'eternitat i fa miques el temps de l'ordre. L'atzar és incansable en la seva expansió. El temps desmillora l'atzar i l'imposa com a ordre. El caos aparenta expansió per fa parella amb l'eternitat. L'eternitat de la forma és desdita per l'expansió de l'art. Proper al nombre, a l'ordre i al temps, l'atzar de l'art fa prevaldre la manufactura del caos dins la forma. Ho veiem aquí. Hi ha un seguit d'elements. Atzar, expansió, ordre, forma, caos, temps, eternitat, i cadascuna de les fórmules 8, de les 6 formulacions que hem posat en funcionament, no deixa de ser sinó una combinatòria de cadascun d'aquests elements. I aparentment té una lògica, i té una lògica científica en cadascuna de les seves formulacions. Per tant, vulguem que no,
rere el fons de tot plegat, vindria a dir-nos que depèn de l'ordre en què poses les paraules, el seu funcionament imaginari és, diguem-ne, infinit, i aquest infinit viu la realitat i construeix la realitat. Per tant, estem explicant que el llenguatge de la teologia, de la ciència i de la filologia no deixa de ser sinó un exponencial infinit enorme. Això fa que hi hagin comunitats, no?, que prenen partit per la primera o per la tercera fórmula i que siguin perfectament diferenciades, sense anar més lluny. Nosaltres tenim una cultura lingüística i una cultura política clarament diferenciada de la cultura que tenim al costat. I només caldria analitzar quins d'aquests elements idiomàtics, no?, lingüístics i, per tant, també conceptuals i numèrics estan marcant la diferenciació. És a dir, la història, dit d'una altra manera, la història de Catalunya pot ser perfectament llegida en termes polítics si es fes en termes lingüístics i en termes culturals. I ho pot ser-ho també en termes científics, sí, perquè la ciència no tanca, sinó que obre possibilitats. Aquí. Doncs no el trobo el 8, però aquí està el 6. El 8 estarà darrere. Aquí està el 6, ja podeu després apropar-vos i podeu veure l'orientació desorientat o reorientat aquí, i aquí es llegeix bé. El següent capítol, o terç, segon terç, seria potser el títol del llibre, d'una manera, va sorgir d'un projecte al Museu Gran Poder de Ceret, que és el Josefí Matamoros, que era la directora en el seu moment, va convidar a fer un projecte i vaig proposar ocupar d'una manera tot l'espai del museu, començant amb l'entrada, i l'espectador aniria trobant fragments, a principi, que podria semblar sense sentit, però el primer, per exemple, seria el zero que es veu un arc i després un altre. Llavors, quan te situes en un punt concret, es veu el zero correctament. Es pot llegir el zero. És una mica, està una mica amagat, però està i es va descobrir. I una vegada que veus està al 0, està a l'1 i tot fins al 9. I es van construint depèn del punt de vista de cada persona. I solament hi ha un punt de vista bo per cada número, perquè ja et desplaces, ja es desfà. I aquí a dalt està el 8, que sembla que té tendència a apagar-se. Està aquí dalt. Bé, una vegada fet tot el recorregut del museu i descobert els números, aquest joc de dibuixar algo seguint els números i no, bueno, els petits i els grans també, no sabem el que sortirà, al final que l'hem dibuixat apareix una figura reconeixible. Doncs aquí passa el mateix, el que l'I és l'ull, però sonat en anglès també és el jo. Llavors, aquesta visita ullada que fa cada persona és diferent i és la seva, de les obres, en aquest cas, de lo que seria el museu aquí en qüestió. Bé, aquí està el que seria l'estructura. Tinc alguna d'aquestes, si voleu, on ho podeu portar. I aquí està el treball de Vicenç. Ja després de la tortura orientativa aquí era més conservador i més o menys has de fer així, però pots llegir-ho bé també. I està la següent poesia que he dibuixat a l'ull. Llavors apareix en el llibre també, començant amb el zero, i fa tot el dibuix que ara, si voleu, podeu fer alguna lectura d'aquí també. I quasi el que faria és el passo i podeu anar a mirar-lo, si us ve de gust. Vicent. Maria Helena.
Vols començar tu? Vols començar tu, Marieles? Em poso el micròfon aquí a la boca. Sí, on de punt. No sé si ens ho sé. No t'he sentit. No digo nada. Ah, ja ho veig. Si vols, agito la primera. Prop de 14 anys, a Constellation, Florida. Prop de Constellation, Florida. The ripe cherries come to peck on the birds from above. They nose dive into the sea to fish the birds from above. The birds put down the humans, the gods that inhabit the heavens from above. The artist draws the eye on the museum map, joining the numbers from above. The visitors can see the museum numbers in the intersection from below. Simple risen numbers, ideal forms in the world of ideas, from below. Fallen numbers, pure forms reunited by being made, from below. In the separation between artist and viewer, in the border between inside and outside, from below. And thus we can say more than those who believe that they cannot be worth more. From below, from above. Com abans comentaves, l'any 90 vaig estar dirigint un centre dedicat a l'observació de les mutacions culturals, oi? Que es deia CARTURCAT, de cultura, R de recerca, T de tecnologia, U d'universals. I la lliçó inaugural li vam demanar amb el que era en aquell moment un premi Nobel de Física i Química, que es deia Ilya Prigogine, i que era considerat, li deien, el poeta de la termodinàmica, perquè d'alguna manera posava en crisi, no només des del punt de vista científic, sinó també de les pràctiques d'anàlisi que teníem, tota la llarga tradició de la supremacia, d'alguna manera, del racionalisme. I el que feia, per simplificar-ho, venia a dir tot allò que està ordenat està desorganitzat i tot allò que està desorganitzat està organitzat. Treballava les estructures dissipatives, posava a bullir l'aigua, veia de quina manera del caos es creaven sistemes d'ordre. Era molt interessant. En aquest treball del Tom passa alguna cosa semblant, no? De que el que són fragments de gestos acaben configurant nombres i com aquests nombres són escultures posades en l'espai, però que només tenen un punt de vista de visibilitat en la seva totalitat, cosa que permet de fer una reflexió al voltant del paper del què és un museu i quina relació té un museu amb els nombres. El que sembla molt clar, i d'aquí venia el títol, era que un museu que és el lloc en el qual va anar a morir els signes vius de totes les civilitzacions, nòmades, nosaltres ens movem, la història es mou, el pensament es mou, però en el moment que crees la seva tomba, crees un museu. Doncs sembla clar que el Tom Carr, al posar aquests nombres, estava posant el punt de vista entre el micro i el macro. Hi havia una mirada del visitador del museu en aquest pati, que anava veient els seus fragments, i només de tant en tant hi havia un punt que donava visibilitat en això. I l'únic que ho podia veure d'alguna manera en la seva totalitat era quan tot això, que era prou gran, es convertia en un micro que només podia ser vist des del macro. D'aquí ve, com la Maria Elena ha fet i diu, això té molts punts de vista. En fet, és el que construeix la mirada. I a través de la mirada hi ha els temps verbals, hi ha els usos de les persones, dels subjectes, els usos pronominals.
quan després de la Segona Guerra Mundial, en plena Segona Guerra Mundial, quan Miró se'n va cap al nord, un cop París està ocupat pels nazis, ell, recordeu que amb uns papers molt petits, no?, torna a escriure un ideograma en el cel. I aquest ideograma és el que torna a donar, diguem-ne, il·lusió i fe a la humanitat en un moment d'aniliació i alienació grandiosa. Per això aquest primer poema del Joull el titulava de la constel·lació, no?, de la constel·lació dels nombres, amb la mateixa disponibilitat que Miró creava la seva constel·lació. I diu així el poema, diu: venen les cireres madures a picotejar les aus des de dalt. Es llancen en picat al mar per pescar les aus des de dalt. Les aus fan baixar els humans, els déus que habiten els cels, des de dalt. Dibuixa l'ull al plànol del museu els nombres sumint l'artista des de dalt. Podran veure els nombres del museu els visitants a la intersecció des de baix. Nombres simples, elevats, formes ideals en el món de les idees des de baix. Nombres caiguts, formes pures, reunificades, sense anomenades des de baix. En la separació entre l'artista i l'espectador, en la frontera entre el dins i el fora, des de baix. I així nosaltres podem dir més dels que creuen que pot no valer més des de baix, des de dalt. Ho veieu, per tant, que és un poema que el que fa és encara torçar els sentits. Venen les cireres madures a picotejar les aus. Moltes vegades es diu que la poesia no deixa de ser una manera, no?, de dir les mateixes coses, però dir-les al revés. Això ho fa la poesia contemporània. La poesia contemporània té la sort, com el treball d'exploració que fa el Tom, que està basada sota el principi del trencament de l'ordre de les sintaxis. Perquè el tenir unes estructures rítmiques i un nombre de mesures, allò ha de quebre exactament en allà. I per tant, a vegades, es té que capgirar, no?, com feia el Jordi Domènech quan prenia amb el centímetre les mesures d'un vers, oi? Sabia que només podia quebre amb aquell nombre d'espais determinats. I per tant, la fe en l'error, la fe en la rata, és el que obre l'aventura humana de la seva alienació. D'aquí, com deia, parlant amb en Pere Portavella, quan estàvem en ple procés i en ple conflicte polític manifest, deia més que això, l'única manera que es pot guanyar, com s'ha dit sempre des de l'avantguarda, és des de l'imprevist, no pas des de la regulació de les forces d'uns i altres, o d'un pacte polític, o de no sé què, sinó alguna cosa que ha de poder néixer de vell nou. I d'aquí ve l'imprevist. Per tant, si tu no canvies l'ordre de la llei, és impossible que puguis avançar en cap mesura. I jo crec que la poesia ens serveix molt, i perdoneu l'imperatiu, ens serveix molt perquè ajuda a construir l'espai moral d'una manera diferent. Per això els poetes, per Plató, eren considerats, no?, gent que havien de ser expulsats de la ciutat. I per això, diguem-ne, els poetes i la teologia són contraris. I si hi ha alguna cosa més lluny de la immobiliària del llenguatge, que és la justícia, doncs no hi ha cap mena de dubte que és la poesia, perquè el que fa és sortir, no només de que sigui interpretable, en lliure de pensament, sinó sobretot fa sortir des del llenguatge el camp d'una llibertat possible. D'aquí, doncs, la invitació sempre a llegir poesia. L'altre poema que ara us llegeixo,
que porta per títol de l'ull, oi? Que és aquest ull que el Tom dibuixa amb la màquina, i que diu, ja no l'ull de Déu, ni la lupa de la il·lustració, ni el sense ull, ni el no-no del meta-art, sinó el dibuix de l'ull. Si mirant en fora no es fa en dins, enllà. Qui crea el visible de l'invisible, la tipografia alfabètica del poema, la topografia numèrica de l'arquitectura, escultura com a coronació del museu, ull on habiten els ulls. Bé, és un poema, però podria ser així mateix entès com un tractat de museografia. I diu, del museu. L'art fou enterrat al museu. L'art s'eleva quan fuig del museu. L'art queda atrapat al llindar del museu. Els nombres viuen entre la natura i el museu. Res no és permanent a la idea, sinó en el ritme. Cal sortir de l'art per veure art. El punt de vista és constructor del museu, on habita el passat fet present. Ho diu molt clarament, no? Els nombres viuen entre la natura i el museu. I res no és permanent en la idea, sinó en el ritme. Hèlix. Hèlix és la il·lustració que apareix, la il·lustració meva que apareix en el llibre, que ara es presenta, i també ha estat al principi aquí exposat com a imatge. L'hèlix, jo treballo amb diferents materials, però un dels materials principals és la fusta. I llavors aquí amagat està el que seria la cobertura, carpeta, màscara, que es veia, que hem fet per contenir el llibre. Llavors això ho posem aquí dintre, ho tenim a la prestatgeria i no es pot dir amb els altres llibres que destaquen. Surt o entra, però diguem, aquest és una edició molt curta que hem fet per als que han participat molt directament en el projecte i té aquesta idea de la màscara, de la ullada, de la, veure a través de la coberta, però a través del llibre i a través de l'art. Aquí està el... Llavors, l'hèlix. L'hèlix, a nivell geomètric, és un pla que està tallat, un espiral. Llavors, és espiral mentre sigui pla. En el moment que hi hagi un desplaçament, tenim els hèlix. I llavors, com van les coses a la vida, a vegades quan som generosos, aquesta generositat, curiosament, te torna. Llavors, hi havia un molt estimada amiga que em va demanar una obra per al seu 50 aniversari. I llavors vaig fer 5 hèlix que baixava i la té a la seva casa, en espai, ja fa, ara té 70 no sé quants anys, o sigui, fa temps que està, i llavors vaig preguntar, sabria greu que fes més versions d'aquesta peça? I va dir que endavant. Llavors dona molt de sí perquè ja depèn de l'amplada, depèn de les proporcions, doncs s'extén d'una manera o d'una altra. I llavors aquí tenim en el llibre s'ha reproduït una i després també ha donat a peu molt afortunadament a unes poesies magnífics. Començaria amb Maria Elena. Sí. La tens aquí, l'Hèlix? Sí, ara el poso. Vols, Maria Elena, vols llegir i poso l'Hèlix. Maria Elena? Sí. Continuum. Continuity, yes, but unfolding. How to say palm tree if not mosquitoes? How to say barnacles if not worms? How to say flower if not spiders?
How to say stone, if not toes. And link us episode by episode in a story of common expansion in an originating mother, oh, ignorance. For knowing is which truth? If the reality's out there in the spiral, life shall never end. Molt bé. Ara, per acabar, abans de, en fi, si voleu entrar en alguns temes, i si no ho deixarem aquí, us llegiria dos poemes, no?, finals, que pertanyen a aquest nucli de l'Hèlix. Ja veieu, en aquest cas, com la poesia no només neix des de dins. És en realitat una invitació. Si no hi hagués sigut en aquest cas l'artista Tom que em convidés, aquests poemes no tindrien sentit. O no haguessin tingut lloc creació. De la mateixa manera, si no hi hagués sigut segurament un museu al darrere que fes una proposició a través d'un curador, aquests poemes tampoc no existirien. Bé, això ho dic perquè a vegades hi ha el prejudici a favor, diguem-ne, de l'art pur i de l'art lliure que neix per ell sol, i com si la poesia també hagués d'emanar d'ella mateixa. Vull dir, és un fet de cultura i és un fet de civilització. I per això la cultura és tan absolutament necessària. Ja ho he dit, no solament perquè ocupa un espai de llibertat i de pensament possible, sinó que és imprescindible. I que no pot existir una cultura sense cultura, de la mateixa manera que no hi pot haver-hi política si no hi ha cultura. Quan el món s'ha anat deformant, i nosaltres ho hem pogut veure, hem viscut moments de llibertat en el qual la cultura ocupava un espai dins del simbòlic i del simbòlic col·lectiu. També hem vist aquests últims anys un retrocés absolutament demoníac per part de la política com a una cosa totalment supeditada en l'espai de l'administració, teòricament d'allò públic. Jo aquí, una vegada més, el que faig és reivindicar l'espai de la cultura com una forma de política. I segurament també hem comès l'error col·lectiu de creure que havíem de resoldre problemes, diguem, inscrits en el marc de les cultures, de les polítiques dels pobles, no? Quan en realitat segurament teníem un espai molt ben guanyat i molt camí per córrer, i encara l'hem de córrer molt més des de l'espai de la cultura. I això, no estic parlant únicament d'una cultura nacional, estic parlant d'una cultura humana, estic parlant de les cultures de proximitat, els papers dels ajuntaments i tot plegat, eh? Però això és molt evident. Per això aquests dos poemes que el Tom ha mogut porten per títol Hèlix. Ell agafa el pla, no? I ens l'estira i ens converteix en un hèlix. I l'humanitat sempre s'havia cregut que es movia en una línia recta, no? Des de l'expulsió del paradís, que hi havia un altre paradís al darrere, fos un sant o fos una lluita sense classes. I les línies no són rectes. I després hem descobert fins i tot que el cos humà està composat de figures en forma d'hèlix, no? I que observem el mar i veiem que des de l'univers, no?, hi ha peces calcàries que tenen també aquest moviment d'hèlix. Vol dir que la millor hèlix és el que és l'element fundador. Per això el poema que ara us llegiré porta de títol El naixement del tres venint del dos. És a dir, que nosaltres mateixos no som sinó el resultat, no?, d'aquest tercer nascut de l'hèlix. Diu així, si en el zero ofeguem el res, l'espai en blanc, el no res de més, i busquem girant-lo ràpid l'halo al·lucinatori diví, la deriva de l'art que ens anella enclota en si el principi i la fi. Són cercles
en l'oïda i l'ull, una plana manifestació matemàtica d'un mot crit en la calma. Però quan un cercle i un altre cercle s'entrecreuen en el finit, s'entortolliguen en l'infinit, quan un desdiu el que l'altre diu en l'oralitat de l'error, llavors creixen altres cercles en el si i es constitueix comunitat de vida. Una comunitat de vida feta de rèpliques, girajonses, entrant i sortint, capossant-se, torçant l'espai a fi que l'espai sigui el buit que es fa dins. I així és que creix el buit del sentit fins a la paraula que reverbera un espai fet temps. Són veus que s'aixequen rodant en el remolí de la història amunt, de la història caiguda avall, i nosaltres som llum i aigua. Dues èlits oposades i tres, fent infinit el finit dins i fora. És la vida mateixa, eh? El poema m'agrada perquè té molt moviment com l'hèlix, no? Quan la mous. I evidentment, partint diguem-ne d'aquesta forma, vaig anar a parar la dificultat de la llibertat. I per això el poema que clou es diu Sobre la forma de la llibertat. I diu així, diu: fer sortir el lloc del seu lloc, esplaiar el punt negre, crear l'espai amb el blau atzur, esclatant la llum de la flor de la revolta, en els crits d'entusiasme del part, en la il·luminació de l'il·luminat, fins a glossar el mot sec, eixut, i ser boca, déu d'aigua, pas foc maldient, ser foc abrosador del no, no. Foc que mullarà l'aire, aigua que cremarà la terra, aigua d'aire i terra de foc. Desplegar els elements sense dogma, entrellaçar els opòsits en el blanc i el negre, desgravitar el pols en la parla i l'oïda, concupiscència, per tal que de l'acció broti la forma i la forma sigui acció. Llavor girant més lleugera que el sol negre, que la terra punt negre, terra erma, dibuixant sortint del punt, dibuixant la llum, dibuixant el gris, consolidant la forma, aturant el temps, fixant l'estructura dempeus. O esquelet de l'energia, hèlits, forma harmònica, còsmica, oberta, entortolligada. Ni forma caiguda, ni forma elevada, forma que escarpella el cel obert, forma que descendeix al terra mirall. Obra que m'acull, espai dins el qual habita el meu ésser, forma visible del meu finit. Soc coneixement de la forma, forma enllà, progressiva, coneixement ençà en expansió, som desig de desgravitació. Sí que abans que, no ho hem dit al principi, però estem molt contents que esteu aquí, pel vostre interès
a un dia que hi ha moltes coses que passen per aquí per allà, i esteu aquí acompanyant-nos, esteu molt contents. Que m'agrada molt que vols.